Ets un poli honrat que no s'ha saltat mai les normes. I tens família. I a més, pràcticament tens tot el cos humà, tret d'una petita ampliació de cervell. Si tots actuéssim igual, seríem previsibles. I sempre hi ha més d'una manera de veure les situacions. El que és aplicable al grup també ho és a l'individu. És ben senzill. L'excés d'especialització comporta feblesa. És una mort lenta. Hola, tio! Mickey, què hi fas aquí? Deixa'm que t'expliqui. M'he barallat amb el meu xicot i m'he quedat sense pis. I què? Doncs que... Moltíssimes gràcies! Me'n vaig, he fet les paus amb el meu xicot. Saps què m'ha dit? Torna, no puc viure sense tu. I ens veurem. No cal que ho facis. Ajudar a les masses estúpides forma part del deure de l'elit. A més, passar el temps amb els altres no ha sigut mai el meu fort. Estic cansada de fer veure que sóc feliç per mirar d'encaixar. I tampoc no puc suportar veure els altres feliços. L'únic que vull és pilotar l'Eva. Igualment m'agrada estar sola. No necessito amics amb qui passar l'estona. En Chiaki va arribar al nostre institut l'any passat, oi? Diuen que ha passat per molts abans d'aquest. M'ho diuen. Creus que és veritat que ha viscut a l'estranger? En dubto molt. No és massa burro. No és veritat. No, clar que no. Potser és que li va passar alguna cosa a l'últim institut. Pregunta-li. No tinc el seu e-mail ni res. Ostres, realment és molt diferent. Què et sembla? És fantàstica, cada peça és única, és una autèntica obra d'art. És una joia. Es nota que la van fabricar amb amor. És increïble. Ets capaç de veure tot això només de mirar-la. Què et semblen els cilindres? També són fantàstics. Ho dius de debò? I tant que sí. Sí, i és natural que brillin. La teva bola de drac reacciona amb les dugues que tinc jo. Va, posa-la al costat de les meves a veure què passa. Sí. Vaig trobar aquestes boles a les golfes de casa meva i com que no sabia el que eren, vaig fer una investigació i vaig descobrir aleshores que eren unes boles encantades. I què tenen de màgic aquestes boles? Vols que t'ho expliqui? Sí. No té manera de saber quan es va torçar l'antena. Podria haver sigut abans. Vaig trobar un penjador doblegat a l'armari del dormitori que compartia amb el seu marit. És impossible. Estic segura d'haver-me desempallegat d'aquell... No et confonguis, Ren. No és veritat. Tu no ets un cretí. Perquè com més anys passen, el pes que hem de portar a sobre es va fent cada cop més pesat. I no podem caminar tan de pressa com voldríem. Per això, tots necessitem algú que ens ajudi a compartir aquest pes. No et sembla que la nana i tu us podeu ajudar l'un a l'altre? Doncs no en tinc de pretendents i no he sortit mai amb cap noi. No? Va, em prens el número. No els donava peu a fer-ho perquè tu i jo som promesos. Ah, Tu i jo ens hem de casar. Em vas dir que m'estimaves i et vaig creure. d'això fa anys. Érem unes criatures. És veritat, però malgrat tot no m'ho havies d'haver dit si no ho senties.